Bon vespre. És una nova estudi general del dia que falta en representació del Consell Rector. Avui aquest acte, que crec que és important, no només perquè presentar un llibre, que això sempre és important, sinó perquè a més és un llibre de Nguyen de Fac. L'estudi general del dia, el coneixem d'enrere, que va caracteritzar per ser una entitat que va impulsar i dinamitzar tot un món cultural i sobretot tots recordam les classes de català quan en fem per lloc que aquí en aquesta seu eren. Molts de nosaltres som fills d'aquest estudi general del dia. Pensant que ha de ser una institució que ha de tornar a tenir aquesta vida, és una institució independent i això és important que avui en dia tenir en compte perquè pot ser, segons diu el Consell Rector, una altra vegada un fòrum de llibertat i dignitat per una cultura i una terra que la necessitava. Necessitava aquesta terra, aquesta cultura i aquesta dignitat. Hem volgut posar en Ramon Llull aquí perquè pensam que en Ramon Llull és un personatge clau, important, i és important el personatge que avui presentarem aquí. Fem un homenatge a un personatge d'una vitalitat, d'una força que perdura i perdurarà, com ho explicaran els ponents d'aquesta taula. En primer lloc, parlarà Antoni Artigas, que tindrà saludant d'aquesta cara, Antoni Artigas. I parlarà sobre en Nguyen de Fac, que ell va conèixer, i en Nguyen de Fac, que ha viscut. Antoni Artigas és mestre de magisteri fa molts anys i se dedica a fer conèixer als joves mestres figures com Ramon Llull i Guillem de Fac. És tan cert això que ha fet un grapat de muntatges extraordinaris sobre Guillem de Fac i el recorda constantment. És una figura, Antoni, que coneixem de prop i l'estimam, és una figura cabdal en aquests moments per la nostra terra i la nostra nació. Toni, ja no sé presentar d'altra manera. Moltes gràcies. Si vol parlar. Ja l'hauria fet més bé. Nguyen de Fac conta que quan començava a cantar, diu, una vegada vaig dir a Joan Fuster que no em presentàs en tant d'elogis. Dit i fet, surt a l'escenari i amolla. Senyores i senyors, Nguyen de Fac, l'únic negre que no sap cantar. Això ho llegim a la pàgina 172 d'aquest llibre i a la pàgina 72 llegim. El mes de març del 1965 trobam un anunci al Daily Bulletin. Recital of major cançons by the singer Nguyen de Fac accompanied on the piano and guitar in the Hotel Jaume I at 7:30 p.m. Molt bé. I doncs, en aquest recital de 1965, jo hi som, amb 15 anys. Hi vaig amb en Pep Albertí. Aquell any, un jove pare Vidal es va oferir per fer-nos classes de català en acabar l'horari escolar de les 6. Quan acabàvem, anàvem amb en Pep a beure vi qualque bar, xerrar de poesia, o fer qualque volteta pel carrer dels Socors, o també a qualque exposició o recital. Ja em diràs tu, en aquell ambient de reprimits, veure aquell brillant de 35 anys, amb aquella potència que canta tot fatxenda. Jo era el xiulet del barri, jo era el guerró d'Eivissa, per endur-me en una lota, me bastava fer sa mitja, i ara em veniu en trobos i me llevau sa ment. Si jo he anat a entendre magranes, com el dimoni cuquerent. I també canta tot terra, encara que pensis que te trobes sol, les estrelles resen per dar-te consol. I històries d'amor i de repressió, com són els romanços, amb un final com aquest. Mai més no podré dir t'estim, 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 perquè demà, en aquestes hores, m'hauran donat garrot. En una paraula,
que amb aquell recital em converteix en el fan number one d'en Guillem de Falla. I sigui el que surt, sigui el que roda i roda el toca discos. I 2 anys després del recital de l'Hotel Jaume I, després de grans èxits i cents de recitals per Barcelona i arreu del Principat, torna a Mallorca i fa un recital al Palau de la Premsa. I jo, com un clau. I veig aquelles lletres tan bones, sense els teus els llavis tens desenfeinats i escèptics, i per això els faig fumar. Un dia, baixant del gai del Novi de Montllor, que estimava molt i Guillem, escoltant el disc Cavallet de Ser. Cavallet de Ser, que tant tenc alçat, s'obre en l'aire d'un món esbocat, d'un món esbocat, d'un món esbocat. A on són els somnis, a on se n'han anat. I la cançó, Nit d'insomnis, els amors que fins ara han cregut que eren font de la vida. Fan olor de corona marcida, quan anam a l'acompanyament, avui vespre, és l'enterrament dels amors. I no vull dir rient, diu aquest Guillem. Sí, té cançons tristes, però sempre amb una gran vitalitat. I no perd mai l'humor i la ironia. Un dia, fa de més 15 anys, el vaig veure a la clínica Verge de Lluc i el metròp allà ajagut fumant. I dic, me trobaré, Guillem? Oh, fumes? Diu, ja me deixen fumar. Diu, i veure si volgués. Diu, però amb les pastilles que me donen, diu, obre aquella finestra. Sortiria per allà a volar. I em diu, ara ha vengut la psicòloga. I no hi ha res que m'emprenyi més que fotin la soledat i no facin companyia. Bé, ja he dit que l'any 65 em converteix en el fan number one de Guillem de Falla i haver continuat sent tota la vida. A la inauguració de la llibreria Quart Creixent, fa d'haver 30 anys, hi venen 3 poetes estimats, Brossa, Blai Bonet i Guillem de Falla. El 88 li demanava un guió de titelles per un llibre de català per un lot de 10 o 11 anys i escriu Fum fan fens. En aquest llibre, Cucorba ho vaig significar i també els estudiants de magisteri. Van fer aquest programat i tot. I cada any, en els futurs mestres, els dic unes paraules d'en Guillem de Falla que va dir a Jaume Sastre en una entrevista a l'Estel de Mallorca, el 93. Diu, doña Lluïsa Fuster, no és que tingués un mètode pedagògic especial, però no sé què passava. T'hi trobaves bé amb aquesta dona, diu, te deixava florir. I compara aquestes paraules amb les d'en Chomsky. Ensenyar no s'ha de comparar a omplir una botella d'aigua, sinó més aviat ajudar a créixer una flor a la seva manera. Fa una quinzena d'anys van proposar fer un any de faig a les escoles a través del centre de professors. Hi responen algunes escoles i el Col·legi Públic de Pràctiques munta el dimoni Cuquerell. El dimoni Cuquerell és un personatge entranyable per Guillem de Falla. Ja surt a la cançó de Vendreu i en fa aquesta obreta de teatre per enlots i surt dibuixat el pregó de Carnaval que fa a la revista Locativa que duia en Toni Roger el 1984 sobre els polítics. En tota la meva ciència, una cosa vos puc dir. Si em deixeu comandar a mi, no hi trobareu diferència. Prometré, perquè prometre no ho dia. Quan el vostre vot tindré, a tot vos faré la filla. El 2001 feim el muntatge Jo som un animal amb un poema de Guillem de Falla que mostra el seu bon fer en la poesia per enlots. Perfecte, l'insecte, cric-cric, bac-bac, xic-xic, jac-jac, un poema bastant llarg. El 2002 em diuen que han de dedicar una plaça a un carrer Manacor en Enfullada i que si volen fer un muntatge, preparant rondalles de rondalles. Ell mateix n'explica la trama en aquest llibre. L'obra parla d'un poble que ha perdut, millor dit, que li han robat la capacitat de somiar i és a punt d'entrar en agonia. Encarreguen a uns que trobin la clau de la porta del somni. Mentre la busquen, apareixen personatges de les rondalles modernitzats. Al final, un negret, com passa a moltes de rondalles de Mallorca que troba la clau,
naturalment, era on havia de ser, darrere la porta, allà on sempre l'ha deixat el nostre poble. L'únic que calia era la voluntat i la iniciativa de trobar-la. Amb una cosa fan enrere, de fer això, de posar una placa, però passejant l'obra per diversos llocs. El 2005, fa 10 anys que enyoràvem en Guillem i l'Ovidi, i muntam una exposició d'àudio, discos i escrits seus. D'això era d'en Guinolart, el guapo. I vam fer el muntatge Va com vull. L'escenari imita una espècie de cova del drac, de Quefera, i comença amb la veu d'en Guillem cantant el blues en sol. T'estim tant que em sembla tornar boig. El vermell ho veig blau i el blau ho veig roig. T'estim, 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 i no estimes ningú. En Biel Torres posa música al poema El foc, en aquest muntatge, escrit a l'hospital un mes abans de morir, que mostra el tremp d'en Guillem. És un poema llarg, ple de vida i d'esperança. Després del foc destructor, que com sempre ens ve de ponent, tots ho viscola. Quan s'adonen que és l'alba qui s'acosta, molt lentament comencen a badar-se les corol·les i els pits per rebre intactes els colors vius d'aquella nova vida. Després del foc, la lluita recomença, i així serà tants pits com faci falta. Si ni la tramuntana ens ha tombat de soca, quin mal ens podran fer els brúfols de ponent? Tota la força del món per vinclar-nos es poca, i això des de fa segles ho saben els 8 vents. Oh, bé, i en de fa, no ho trobeu. I, doncs, més o menys, el poema del llibre Aerosfera. Ara, l'amor me diu que és primavera, i jo m'ho crec, m'enric del calendari. La poesia d'en Guillem de Falla és com un conte ben guapo, i com els contes té una moral que és sempre endavant i cara alegre. Si no ens fa cota al cap violència ignoble, que ho sàpiga qui volia, tampoc no ho farà el foc. Ja gemellirem amb la mort. Ara a viure amb orgull, dignitat i goig. I els que gemellen, eutanàsia activa. Com diu el Miquel Bouzá, què he de fer per no plorar? El millor és suïcidar-te, però això és massa gros. Doncs no ploris, ploramiques. Que com tot de victimismes i de ball de llàgrimes en el millor país del món, que és el país català. Visca Guillem, visca la terra i visca amb nosaltres. Ara, a continuació, Mateu Xuri, per nosaltres també és una satisfacció que no ha arribat a la trentena. Tingui sent entusiasme per Guillem de Falla. De fet, molts que no han arribat a la trentena el coneixen i bé que el coneixen. És curiós. Els pocs personatges que crec que coneixen. Mateu Xuri és, jo el definia com un glosador semàntic, un glosador implicat. Un glosador no només és aquell que sap fer rimar paraules, sinó aquell que sap dir allò que no diu ningú més i sap fer sentir a un poble que a través d'un constructe especial fa que se senti viu. Això, senzillament, és un glosador. Molt bé, Mateu, tens la paraula i digue. Bon vespre, moltes gràcies, Biel. No crec que sigui tant com això. Crec que encara només sé lligar paraules i me falta molt per poder dir coses. Primer, agrair de tot cor en Tomeu no ser convidada d'aquí, perquè, de fet, me sento una mica desubicat per no passar la trentena, per no tenir aquells records vivencials que mos contava Antoni Artigas, però agraeixo ser convidada en Tomeu per acostar-me en Guillem de Falla. No només és important en Guillem de Falla, sinó la gent que fa que en Guillem de Falla encara sigui viu. Per això, Tomeu, les gràcies de tot cor.
En Tomeu em va dir que si podia venir perquè en Guillem de Fac era glotador. I en Biel ja ha explicat més bé de lo que jo m'explicaré que és un glotador. Quan en Tomeu m'ho va dir, m'ho va passar per cap la pregunta de què ha de complir una persona si és que ha de complir qualque cosa per a ser glotador. Jo moltes vegades quan m'entrevisten, a no ser que l'entrevistador sigui bo, sempre te demanen les mateixes preguntes, normalment. I una d'aquestes preguntes és què ha de tenir una persona per a ser glotador. Bé, i per sortir del pare els diu que ha de tenir agilitat mental, que ha de pensar al final, que ha de saber què vol dir, totes aquestes coses. Però a partir d'ara crec que canviaré la contesta. Quan me facin diré que han de ser en Guillem de Fac. Simplement. En Guillem de Fac tenc un parell de notes en aquest extraordinari llibre que mos dona, que mos regala en Tomeu, que mostren aquest caràcter glotador d'en Guillem de Fac. Clar està que en Guillem era moltes més coses, però diu, si no sabies fer gloves, parla de quan anava a ensenyar en els pagesos de fora vila, diu, estava fet de tu. Ja podia saber sumar i gestar, saber glova imposava respecte. Vaig descobrir molt aviat el secret que m'ha servit estilísticament tota la vida. La clau per fer bona una glosa és començar-la pel final. Els dos primers versos sorgiran després. Primer has d'aclarir què vol dir. Quan ho saps, ja tens el de Jeveres. La gesta de molla bola. Si vol dir que en Joan és colló, només has de posar-hi al davant una cosa que rimi. Per exemple, jo tenia un cabeó i l'altre dia sembrava, quan feia feina pensava, ai Joan, que ets de colló. Avui, a tot el món de la poesia oral improvisada, la gent posa en pràctica tallers que ensenyin les tècniques d'improvisació i allò que crida un poc l'atenció és que no van molt més lluny d'aquí on ja anava en Guillem de Fac. És a dir, que en Guillem de Fac sabia perfectament què havia de fer una persona per glosar. I clar està que tenia moltes coses per dir com d'en Biel, no només lligava paraules, sinó que de molt. A la cançó de Son Coletes, per exemple, és perfectament una cançó amb estructura de glosa. En Guillem tenia un domini de la mètrica hectasil·làbica impressionant. Feien cabir qualsevol pensament a dins dos versos de 7 síl·labes. I això és, per jo, com a aprenent de glossador, allò més important que ha de saber fer una persona que glosa. Encabir el seu pensament a dins d'aquest molde hectasil·làbic. Diu, la cançó que escoltareu l'ha fet a Guillem de Fac. Més de mi me n'acudí i fill d'Antoni Cremat. La va fer a Sant Coletes una hora baixa de març. Déu vulgui que per molt d'anys pugui anar-hi caminant. L'any 1450 pitjor fou que el de sa fam. Els rics mengen pa de xeixa, diuen les dones plorant. Els rics mengen pa de xeixa i per nosaltres som no hi ha un estall. Lo tort ballester escolta i li envé cap a ciutat. Tot això són versos hectasil·làbics. Per tant, en Guillem de Fac era un excel·lent glossador. Què més ho demostra? Allò que feia quan no parlava en glosa, sinó que parlava en prosa. Allò que m'ha fascinat més d'aquest llibre eren les entrevistes en Guillem de Fac. Així com jo sempre contest allò mateix, a la mateixa pregunta, en Guillem de Fac no ho feia mai. I a més de no fer-ho mai contestava allò que l'entrevistador esperava que contestàs. Sempre contestava una cosa diferent. I això, per fer això, han de tenir molta, però molta documentació i molt d'enginy. Diu, per què cantes? Diu, no sé fer res més. Diu, en un altre país i en unes altres circumstàncies també series cantant. Diu, un negre ha de ser boxador o cantant. Per tant, en un altre país m'hagués posat també a cantar. És a dir que, en Tomeu, quan li diuen tothom sap que ets un gran coneixedor del sexe dèbil, jo que he dit del sexe fort. Què és el que més t'agrada d'una dona? Diu, per favor, tu. Diu, com tothom. És a dir que en Guillem tenia a cada moment aquell enginy per treure punta qualsevol que fos el tema.
I això és moltes vegades la dificultat que té un glossador a l'hora d'intentar expressar allò que circula dins el seu cervellet. I hem de fer que ho fa d'una manera esplèndida i llegint aquell llibre, la veritat és que no només m'he acostat en en Guillem de Fart. Jo crec que, per sort, sí que és que no ens acostam a la trentena, el coneixem, però encara per molts és un verdader desconegut i oblidat. I crec que hem de seguir amb aquest esforç que en Guillem segueixi viu. En Guillem va aquests petits versos, molt lluny dels seus, però no és cap i la fi versos. Diu, saps, Guillem, quan van morir jo just tenia 12 anys. Just trascava els paranys d'un cos que es vol deixondir. Saps, Guillem, va despertir i jo no te coneixia, perquè encara descobria que volia dir infantesa i quina era la sorpresa d'aixecar-se cada dia. Avui, ara i aquí, podem conversar plegats, podem ser transportats en espai, temps i destí. Jo sé deixar-me influir per la veu d'aquell bruixot. Sé tornar a ser aquell lot que juga i s'atabala, somiant ser una mordala d'un cranc que mou el balot. Tu vàrec ser una campana per un poble somnolent. Vàrec ser el xiular del vent quan bufa la tramuntana. Vàrec ser la veu galana d'un silenci taronador. Vàrec ser negra claror dins la boira i la calima. I ho vàrec ser per l'estima cap a la nostra nació. Disposi d'un manobre sense por, Guillem de Fart, que encara queda conyac als versos de la teva obra. La veu teva encara s'obre pel vent de ponent o sud. Per això, Guillem, salut, que cap mort té vida tanta com un català que canta ple d'orgull i negritud. Gràcies, Guillem de Fart. Mònica Pastor, companya, el va conèixer més bé que cada nosaltres. Bé, el vas conèixer. Quan el vas conèixer, sabies qui era en Guillem de Fart? No. Aquesta és una pregunta de Mònica que se n'ha encarregat sempre de dur aquesta flama de dins d'en Guillem, a més de dues filles meravelloses, i per tant jo crec que necessitem avui aquí el teu testimoni, perquè avui faig realment un homenatge a un home important. Bé, bon vespre a tothom. A mi m'han fet un vestit nou avui perquè jo no estic avesada a parlar en públic i venc de la Casa de la Paraula perquè som uixeres Parlament, vull dir que hauria de seure així mateix xerrar un poc, però no en sé. L'únic que puc donar en principi són les gràcies a tothom que ha vengut, perquè sé que hi ha moltes activitats a Palma just avui vespre. Les gràcies a en Tomeu i a la resta de companys que són aquí a la taula. I l'únic que puc dir és això, que vaig ser la darrera dona, això ho puc assegurar, les altres no ho sé, però vaig ser la darrera dona d'en Guillem de Fart, perquè vaig estar amb ell fins en el darrer moment. I tinc dues filles meravelloses. En Guillem, supos que cadascú s'ha fet una imatge, una fotografia, un record d'en Guillem. Supos que hi ha molt de Guillems en aquesta sala, Ventura cadascú té un Guillem en el seu pensament. El meu també era únic, era meu. En el llibre d'en Tomeu hi ha un apartat que explica que en Guillem va haver una època que escrivia les cartes a les prostitutes del carrer de Sant Antoni pels seus companys que havien conegut de la Sexta Flota, de la Biflota. Jo vaig tenir la sort que a mi m'escrivia els poemes per mi i les cartes per mi, vull dir que això és una cosa per mi molt important. I l'únic que puc dir és això, que va ser un gran company, un gran amant, un gran pare. Per la diferència d'edat ho va ser tot per mi, no? I jo vaig aprendre amb ell des de menjar, a conèixer la gent, a poder criticar amb una certa coherència. Vaig
crec que me va educar, perquè jo era molt jove, m'ho duia amb 25 anys, molta de gent ja ho sap, i clar, aprendre amb una persona amb tantes qualitats, doncs per mi ha estat meravellós. Potser després no he pogut manifestar-ho perquè jo no soc una persona pública i suposo que tothom se n'adona, però el que sí és cert és que tot el que vaig aprendre també ho he traspassat a les meves filles i m'agradaria que tothom que té la memòria el continuï tenint sempre. Me sap greu, però jo no sé què més dir-vos de la meva vida. Clar, hi ha coses, podria contar anècdotes, però que vull dir que fan gràcia la família, però crec que les públic per natura ni li trobaria. Moltes gràcies per estar tots aquí i passarem la paraula a l'autor del llibre, que és el que més coses ens pot dir del llibre i del Guillem. Gràcies als participants i ara donem la paraula a Tomeu Bobotxó. En aquests que no ho presentaré perquè tinc por de rebre perquè avui no tinc gaire força. En Tomeu fa allò que jo trobo meravellós de les persones. Vull dir que escriu bé també, però a mi m'agrada quan xerra. Té una memòria, no n'he conegut cap altra memòria. Ho sap tot, ho conta tot, se'n recorda de tot. Tu dius, jo me'n recordo quan era jove cantava una cançó, ell ja la canta, i nosaltres hem d'anar a l'intranet, això, a cercar les lletres per si li queda. Fins i tot me lo dejo Pérez, se'n recorda millor, no sé com sap que no cosa. Bé, va escriure aquest llibre fa molts anys, i va passar una cosa, ho diré, què m'hi va passar? Va fer el llibre i no en té cap exemplar. I em va regalar, i jo també el vaig deixar i no el van tornar. I per tant era urgent i necessari fer aquesta segona edició, no? Per poder tenir el llibre, aquest que promet que no el deixaré ni per l'altre, per el llibre per l'altre. Bé, perquè vostè, llavors, això que fa en Tomeu, l'ha actualitzat i és tot, absolutament tot. Mira que li vaig telefonar per dir, això no ho has posat, no ho has sabut trobar. Com ho dic, però això és tot, fins al llibre. Tenia la calenta al llibre i encara enviaves... La corcada de teatre encara és. Encara enviava notes. Bé, però això que ho conti ell, perquè és un bon xerrador, un bon intel·lectual i un bon dinamitzador, no vol dir cap aquest dubte. I com que un home jove i jubilat, podrà fer de coses del meu. Bé, veient la gentada que hi ha aquí, i em cridaria allò de amunt i crits, que aquí ja es parla. Moltes gràcies per l'esforç que representa venir a moure'n-se, que ara ja fa més vessa. Moltes gràcies per tothom que és aquí. També vull donar les gràcies a tots aquells que al llarg del dia o que dies han manifestat interès d'assistir però que no podien per causes diverses. Moltes gràcies als que no són aquí perquè no tocava ser-hi, també s'han de donar les gràcies. I dins la gent que no ha assistit, lamentablement no ha assistit, i que lament moltíssim, vull esmentar una persona que segurament seria aquí, però que per desgràcia no hi podrà ser. I era Nabel Sardà, que va morir dissabte passat, una persona que també cantava, cantant del grup Sitsom, així la coneixen de tothom. Després els amics la van conèixer també com a persona que va dur el restaurant Singular, al carrer Montenegro. I bé, és una pèrdua, una persona que també de la cançó i que és una llàstima que aquesta persona no es pugui córrer. Han parlat d'en Guillem, han parlat de distintes visions d'en Guillem, m'han agradat tots el que han dit. Jo parlaré un poc del llibre, me toca parlar un poc del llibre, i el llibre va néixer per una putada. A vegades hi ha coses que neixen, mira, amb l'aspecte positiu és que va néixer el llibre, però va començar amb una putadeta.
Era dia 7 de juny del 94, jo, en diu que té bona memòria, perquè vaig tenir un bon diari, i clar, vull dir, si un ho guarda tot, llavors el que vol fer anava a plegar el que havies pensat a dir. Dia 7 de juny del 94 vaig rebre prop de mitjanit una cridada d'Antoni Mir en nom de l'obra cultural balear que me demanava de part d'en Guillem que fes la nota biogràfica de l'opuscle que s'havia de fer per el concert homenatge a un cant a l'amistat que se va fer a l'Auditori de Palma dia 20 d'aquest mes. Per quan ho necessites, vaig demanar jo, perquè clar, jo era una setmana vista, a menys d'una setmana vista, i me va dir per ahir. I com que jo sé més per vell que per dimoni, i aquí ja l'havien feta, i el que fan, quan fan una cosa d'aquesta, el que fan és presentar una cortesia, una excusa, de dir, no puc, que no sé què. Vaig dir, i ahir ho tindràs. I no hi havia, en aquell temps, heu de pensar que no hi havia, no sé si Nadal Balda i el Llorenç Valverde tenien internet, crec que no. Crec que no. El que segur és que jo no ho tenia. I en la nit no podies telefonar als teus desordinar a qualcú, perquè de comptes coses d'ingent de fac, estava absolutament indefens. Però a través dels llibres d'en Guillem, de comentaris, recordances, vaig poder vestir aquella biografia, aquella nota biogràfica, i vaig pensar que estaria molt content si agradava en Guillem, en Guillem li va agradar, per tant vaig estar molt content. A no van tocar una paraula, cosa insòlita, no van tocar ni una coma. I què va passar? Que d'aquella biografia sucada, de cada línia em podien treure 20 pàgines. I vaig entendre que allò s'havia d'aprofitar. I a partir d'aquí, del concert aquell, vaig acompanyar un poc l'itinerari de les peripècies que he dit jo, primer havia estat ja a Son Duret abans, però després va estar fins i tot a la Vall d'Hebron, mentre Catalunya cremava, vam recordar, va ser un estiu d'incendis forestals. Aquí va sortir tampoc el foc, precisament, que diu que tampoc no mos acabaran nosaltres el foc. Era per això, perquè aquell estiu a la Vall d'Hebron estava allà i Catalunya cremava, perquè va ser un any terrible. Fins a la clínica de la Mare de Déu de Lluc. Això la Verge de Lluc, jo crec que és un mimetisme, no? Altres verges no tenim, voldrien tenir les platges verges i no m'agraden cimentades totes. Bé, la clínica Mare de Déu de Lluc, en Guillem de Fac va dictar el millor poema en català que jo conec. El millor. Un sol vers. Quan la Mònica Pastor el va anar a veure com cada dia, negadíssima, amb el present en la llepolia de cada dia, perquè Leopold fins a lo darrer, Leopold fins a lo darrer, no sabem si els efectes dels medicaments li minvaven el plaer, però agafava, desembolicava una panada i exhalava uns alens pornogràfics que pareixia una cosa extraordinària. En la Mònica el visita aquest dia i en Guillem la mira en els ulls i li diu: aquesta nit passada m'he mort, però t'he esperat per acomiadar-me. Ben qui ho supera, això. Va entrar en Pelvania i dia 15, l'endemà, dia 15 de febrer, va morir. Jo en totes les converses que havia anat fent amb ell, i sense especificar mai que jo anava replegant aquestes històries, dia 10 de març de 1995, el dia que va morir en Ovidi Montllor, vaig anar a fer una conferència, crec que tu m'acompanyaves, a Ínquia, a la biblioteca d'Ínquia, i jo la vaig titular Guillem de Fac, una biografia incerta. I a partir d'aquí, aquesta biografia la van passejar per part i banda una dotzena de centres culturals i biblioteques i fent un poc de divulgació de la vida i de l'obra d'en Guillem. Vaig veure que hi havia un certamen a Lleida de biografies que l'organitzava l'Òmnium Cultural d'allà, el Cercle de Belles Arts i l'Ajuntament de Lleida. Vaig presentar aquell llibre i li van donar el premi. Però quan me van tornar el llibre vaig pensar que li faltava vida, li faltava música. Era una cosa freda, era una descripció documental, amb dades, però necessitava qualque cosa. I com que en Guillem era un bruixot,
vaig dir, l'he de convocar, sense fer cap sessió d'espiritisme, no importava, jo bruixava, vaig dir, escolta, i abans d'entrar en aquest llibre. I la manera d'entrar en aquest llibre va ser molt fàcil, perquè ell havia fet unes declaracions a l'avantguàrdia el mes de juny, una llarga entrevista que van fer, que va dir que l'únic que li sabia greu és no haver pogut ser explorador a l'Antàrtida, però que ja havia dit tot el que havia de dir i ja havia fet tot el que li corresponia fer. Per tant, si ho havia dit tot, jo el que havia de fer era trobar a on era el que havia dit i intentar posar-ho en el llibre. No m'únic que va fer generosa oferta del seu arxiu familiar, així tot era desorganitzador del Guillem, vull dir que moltes de coses vaig trobar unes pipallades del que era el llibre, tot el de m'he d'anar a meroteques, fonoteques i córrer de part i banda, demanar auxili a gent. I la veritat és que crec que d'això n'estic molt content. És la part que em va donar més feina, però va ser que, i ho veureu, perquè té un altre tipus de lletra, en Guillem xerra, cada pàgina comenta la jugada i de vegades me desdiu o me complementa allò que jo dic, però en qui estableix un joc d'enginys és un sol actor. Qualsevol persona trobarà que el llibre en el llibre és el bo del llibre, que la veu de Guillem havia de ser veraç, i aquí, clar, moltes de síntesis de 4 línies havien de procedir de 5 i 6 fonts distintes i hi havia aquest... El llibre se va presentar a Palma, posteriorment a Manacor, a Lleida i a Barcelona, se va exaurir i havíem parlat més d'una vegada de fer una reedició, però clar, una segona edició hagués quedat talment el llibre, el primer llibre, i cada dia que passava feien més coses. En Guillem era present, en Guillem estava a damunt fulla, que diuen. Per això vam esperar fins que ara han dit, escolta, han passat tantes de coses el darrer any sobre en Guillem de Faques, que cada dia és damunt del diari, a totes les xarxes socials, és per tot. Escolta, per això, ara, el darrer any ha hagut això de corcar de teatre que deia abans, hi ha hagut el de Joan Martorell, en Sant Manuelina, que va parlar per la vida musicant poemes nous. Hi ha hagut el del projecte de FAC amb Mala Pesta. És a dir, la quantitat de coses que s'han fet sobre l'obra d'en Guillem és espectacular. De fet, des de l'any 95 que va morir fins ara, s'han publicat més llibres d'ell, tota la seva obra teatral, tenia per aquí aquest mateix, el Caparet de Vidre, jo que sé, que ha tirat a tampoc al foc. De mort s'han publicat més llibres, s'han fet més dits d'en Guillem de Fac que en 65 anys que va viure. Això, com sempre, jo procuro ser positiu en les coses i crec que la cosa més positiva de totes és que en Guillem es viu perquè va deixar una bona llavor de tal manera que aquesta espiral continua funcionant. De fet, quan acabam el llibre, en Guillem me deia tot, el bo corcada, veig a temps, però és que aquesta setmana he sabut que dia 12 de febrer la banda de música de Manacor, dirigida per Pere Sitger, amb barrejaments d'en Biel Torres, que és per aquí, Biel Oliver, preparen la Rapsòdia Si Au Que Sou, que és una història de manera contada en cançons, que ja us asseguro que és una cosa que s'ha d'escoltar i que ho recomano ja des d'avui. Això no surt en el llibre. És la tercera edició. En aquesta nova edició, és un nou llibre, perquè està repastat totalment, apareixen més de 800 persones. I això no vol dir que tinguem assegurat un èxit editorial, perquè més de la meitat són mortes i de la resta n'hi ha que no importaria sortíssim i altres que no saben ni agafar un llibre. Però també hi ha capítols nous, il·lustracions noves i fins i tot he vist els editors per aquí, suposo que no són federants, si us ho dic, mos han concedit la llicència, tant ells com jo, d'incloure errades noves. Hi hagi de tot. Però vull advertir en els repafils primmirats que no treguin massa conclusions. Llavors diré un exemple. Hi ha un fragment d'una cançó recent, molt recent, de Miquel Pujador, que estableix una juguesca entre dos amics. I diu així: Re el gran Guillem de Fac, jugant els caps en l'ovidi, tot fent un glob de conyac l'envià el rei a presidi. Bon perdedor, l'alcoià, no perdé el posat alegre i murmurar: va com va, soc el blanc, però el tinc negre. El petit detall és que no diu Ovidi, sinó Ofidi. Ho vaig veure quan corregia les galerades, però aquesta genialitat no podia ser casual.
perquè tot recordant Sergi Llengardaixo del valencià, i per això vaig mantenir que quedi Ofidi. De les moltes coses que s'han dit i s'han escrit, n'esmentaré dues de les dues presentacions de Palma i de Barcelona de la primera edició. A Palma, quan vam acabar la presentació, que hi havia una trocalada de gent, hi havia el Majoral, en Joan Reig, en Cinto Planes, en Silboele, qui més hi havia, ja no sé, 100 o 1.000, una gentada. Quan vàrem acabar, se va acostar un bon amic i ben enyorat amic, que era en Llorenç Mora, Llorenç Antic. Va venir que li signés el llibre. I mentre li firmava, me va dir, mira, que heu dit moltes coses d'en Guillem, però ni tu ni cap dels altres ha sabut dir allò que millor el definia. Era un glosador. I com a bon glosador, això també és nota de diari, i com a bon glosador era insolent, imprevisible i independent. Ara ja saps, Llorenç, a tu mateix, perquè ets aquí avui vespre, a part de per jove, també per glosador. Una altra aportació molt interessant, i va ser la presentació de Barcelona, la va fer en Josep Maria Espinàs. Josep Maria Espinàs, la presentació de Barcelona, va dir una cosa, va dir que durant els 4 anys que en Guillem va fer feina a la Cova del Drac, i em cantava, feia teatre i això, i en Espinàs presentava l'acte cada vespre. Diu, vàrem fer tants i tants de vespres junts. Diu, i jo, la constatació que tens en Guillem de Fac, és que en Guillem de Fac va ser molt feliç. Jo va insistir molt en Espinàs, que no hi era, i Mònica, va ser molt feliç, perquè sempre va fer allò que li agradava, ho feia molt bé, i en tot cas, millor que nosaltres, va dir en Josep Maria Espinàs. Bé, això són les coses que s'han dit. De les coses que no s'han dit, avui que no mos escolta ningú, jo vull desvetllar el secret del llibre. El secret, totes les coses tenen un secret, i el llibre té un secret. I és que el secret, ara sí que ho podré llegir. Tot l'altre m'havia perdut de memòria, però vols que m'ho fan, si memòria. Guillem de Fac no és mort. Aquí arriba el mèrit. En Guillem és viu perquè no l'han pogut matar. L'oblit, tot i alguns silencis oficials, no li ha arribat perquè el poble el recorda, el poble l'estima. En vida l'intentaren integrar i no el varen poder doblegar. Després l'han intentat desintegrar i també han fracassat. No passa dia que per la xarxa no apareguin comentaris sobre la seva obra, ni passa 2 setmanes que el grup d'amics de la Balagueta no els recordi qualque facècia, entre els guineans que es troben per la plaça de les Columnes, entre el col·lectiu de guies i xòfers d'autocars, i ja no vol dir res de les perleres de Manacor, enamorades totes d'ell, segons confessió de la directora de Perles Majòrica, de Montserrat Ferrer, per la gran capacitat de fascinació. Va dir jo, la primera. És vera o no és vera això que dic, Guillem de Fac és viu perquè el poble el reviscola cada dia. Front a la ignorància d'uns assessors domesticats, brolla el reconeixement popular. La quantitat de projectes que com una torrentada es fan a l'entorn de Guillem i de la seva obra procedeixen dels creatius, dels escriptors, dels glosadors, del músic, de la gent del teatre. Aquesta presència popular certifica la veracitat del proverbi africà. Una persona no mor mentre algú la somia. I Guillem de Fac va ser una destil·leria de somnis, sense data de caducitat. La seva vida és com les cassetes de les rondalles, sempre plenes d'objectes màgics que, per més que en treguin, mai no s'acaben. No us farà mal comprovar l'abandó que va patir, dic el llibre. No us farà mal, perquè la dignitat és més forta que la marginació, i ell, a més, s'ho agafava tot bé. No va enriquir-se en la seva producció com han fet altres amb una obra sensiblement inferior. No va ser, no volia ni podia ser un més entre tant de gestors culturals. No va voler beneficis de poltrona, però va assolir una fita millor, dotar la vida d'una raó de ser. Quantes de persones hi ha que poden presumir de tal privilegi? Va morir a les mans netes sense haver rebut cap subvenció i quan li arribà l'hora d'enllestir el darrer jornal ens va negar una darrera instrucció. Un bou bribó per no dormir, més vigent avui que abans.
El llibre, per si encara no vos ho havia dit, parla de Guillem de Fac. I hi ha tant de Guillem com persones el varen conèixer, encara que hi ha uns eixos generals que són compartits per qui més el pot descriure i sentenciar que el sistema no el va poder assimilar. Guillem de Fac deia coses. Tot i que era un creador d'opinió, no el volien a les tertúlies radiofòniques perquè no tenia runes a la llengua i perquè quan cantava Santa Clara es voldregava el discurs dominant. Quan ara fa 5 anys Antoni Artigas va preparar uns actes per recordar el desaniversari de les morts d'Ovidi i de Guillem, va encarregar un cartell commemoratiu a Guinovart i aquest va dibuixar un volcà. Veus el volcà? Ovidi i en Guillem. Allò segur per cantar Artigas aquí. Era una excel·lent i emblemàtica representació. Guillem era Àries, del signe del foc, amb una veu que retronava i enlluernava, talment un volcà. Sabia empeltar la gent del seu entorn una virtut inusual, no tenir por. Darrerament, penso molt què diria avui en Guillem de Fac de la corrupció, de l'avanç de l'extrema dreta, o per posar un exemple concret, imaginari, d'un apotecari de David Marratxí que en comptes de prendre pastilles per guarir-se ell mateix de la indigència mental, l'estultícia crònica i la colitis verbal, es dedica a fer receptes per enverinar el poble. Què diria en Guillem? Era imprevisible. Sé que no diria cap obvietat de les que llegim. Em permet, però, alguna especulació poc arriscada. En relació als atacs continus que rebem contra la unitat de la llengua i el dret a emprar-la amb secretatura i el maltracte de la Guàrdia Civil, Guillem faria seva l'afirmació de Joan Solà. Qui vol destruir la llengua d'un poble és l'enemic d'aquest poble. La darrera cosa es volen endevinar. En Guillem no jugaria mai en cap selecció espanyola. La història del llibre no acaba aquí. Ara és quan entren en escena els destinataris. És el moment del cafè com els lectors en aquest riu d'ocurrències per on ratgen els 7 colors de l'art de Sant Martí i les 7 notes musicals per fer-nos veure que no és cert que la setmana també tingui 7 dies i que en tot cas el calendari té 2 dies que no serveixen per res, que són ahir i demà. D'això, del Carpe Diem, va aquesta publicació. Una instància pública per enriquir-nos la vida, una normativa pràctica per no definir la lluita a favor de la llibertat, un concentrat per agafar coratge, un prontuari per decantar-nos de la mediocritat, un catecisme laic per combatre el fatalisme i els pessimistes, un manual d'autoajuda contra la depressió, un reglament per aixecar un crit contra els impotents que encara avui ens fan passar nits avorrides, un cató bàsic per fer el cap viu i rebel·lar-nos contra una reculada de drets cívics i socials, un clam a favor de l'esperança, un recull de bons amonestaments. Som davant de la quinta essència faquiana, sucada com una llimona, per després untar-ne la clova amb mel i sucre per refegir. Llegiu, gaudiu, assaboriu. I com ell deia, si vos agrada, regalau el llibre als amics. I si no vos agrada, recomanau-lo als enemics. Aquesta és la balada de Guillem de Fac. Bé, ara està molt de moda això dels maridatges. Rebeu cada punt, els conviden a beure vi mesclat amb formatge de no sé on, no sé què. I aquí fem un maridatge avui. Un maridatge Guillem de Fac, Ramon Llull. Un maridatge bo. En aquesta història de Mallorca cantar la cançó que hi ha dins el Ciau que sou, un dels poemes que hi ha en Guillem, jo crec que avui és imprescindible per citar-lo, és Ramon Lafont. I diu així. Escoltau les paraules que Ramon Lafont diu. Qui no viu, no estima. Qui no estima, no viu. Tot el món conegut volia confegir. Me deien Ramon Llull, català mallorquí. Som vell, som pobre i som menyspreat. I no vaig ajuda de cap home nat.
30 anys de ma vida foren mundanals i 40 foren per l'apostolat. 10 anys de ma vida en contemplació, pensant en Maria i en Nostre Senyor. A vos, dona verge, i a vos, l'amat, més de 200 llibres vos he dedicat. Tota la meva obra feta a poc en poc, els prínceps llegia sobrant del foc. No consent cap motlle ni cap guarniment, perquè té llum pròpia del meu pensament. Jo era el mogàver espiritual, la primera espasa del combat verbal. Vaig prestar la llengua en la meva art, vaig fer que la ciència parlàs català. Altra volta a randa avui he pujat, la plana escatifa, la serra Domàs. He escampat la vista i m'he posat trist. Qui t'havia vista? Qui t'havia vist? He escampat la vista i alçat la veu. Qui t'havia vista i ara te veu? Mallorques, vos veia des del meu ahir. Com bèsties salvatges vos han fet patir. Abans, per un càrrec, era condició de ser català i no d'altra nació. Ara, environades per mal caçadors, sou la claveguera dels pobres del món. No et sols Miramar, que em fa pillar crits. Totes les Mallorques haveu destruït. Ai, les nostres illes, com les heu podat, comprant i venent, venent i comprant. Ara, sols no resta ni temps per plorar. Hi hagi en consciència qui ho ha follat. No. Dues petites coses abans d'arribar a aquest acte. Volem agrair la presència de tots els que sou aquí. La Núria Feliu, estava a primera fila, gran amiga de Guillem de Fac, ha cantat aquelles cançonetes i jo penso que no se pot anar d'aquí sense la Núria Feliu d'Or, que acaba hagut de Barcelona per fer honor i homenatge. També volem agrair que hi hagi una representació de l'Ajuntament de Palma, en Nanda, i que hi hagi hagut també un nebot d'aquest gran gossador i amic que ha esmentat en Tomeu, que és en Llorenç Antic, un nebot que se dona la casualitat que és el president d'aquesta comunitat, però que ha vingut com a nebot o no. Ho dic per si no se pot dir l'hora. Perquè si Xuli pot tornar de ballar, llavors no el deixarem partir. Núria, mos podries dir quatre coses, cantar, a fer el que vulguis. Palma, Esteve. I Mallorca molt bé. Amb els anys que fa camí, de l'any 65. Bé, en Guillem em va fer un regal impagable, que era escriure unes cançons i una mampanera fons, que és el millor que jo he gravat i que he cantat. Era aquell disc de Viure a Barcelona i que parla del meu poble, del meu barri de Sants. Però va escriure també em va escriure per un disc també musicat per Pereira Fons amb diferents poetes d'aquí, que era el Bou Veribou, però no era el Bou Veribou dedicat a ses filles. Per dormir. Què? Per dormir. Sí. Aquesta era per dormir. Jo ja fa 5 anys que he deixat de cantar, no canto ni a la dutxa. Faig lectures poètiques arreu del món, perquè vaig pels casals i tot això. A veure si m'arrenco amb el Bou Veribou mariner. Margalida, penjadida, de la vorera de mar, un mariner la troba dins de la barca dormida.
Angelita de la vorera de mar. Vou veriveta, la riera corre i l'aigua no es mou. Els seus somnis fan onades com les que dóna la mar. Els somnis que ella somnia, la somniaria un pinar. Els seus somnis fan onades com les que dóna la mar. Guillermina, mallorquina, enrevoltada de mar, son pare la va cridar, sa mare de la vida. Guillermina, mallorquina, enrevoltada de mar, els seus somnis fan onades com les que dóna la mar. Els somnis que ella somnia, la somniaria un pinar. Els seus somnis fan onades com les que dóna la mar. Vou veriveta, la riera corre i l'aigua no es mou. Vou veriveta, la riera corre i l'aigua no es mou. La Mònica m'ha demanat que us llegís el Siau qui som. Com que no hi ha peu de micròfon, no estic acostumada, que faig un... Sí. que tens raó. Ah, sí. Gimnèsties i pitiuses, mordales d'un mateix cranc, pitiuses i gimnèsies que de les Mallorques formal, rajoles d'una fornada, punzelles d'un sol remei, gimnèsies i pitiuses, ales d'un mateix ocell. Hem passat molta sendera fins a arribar aquí on som, però la història convida, mallorquins, siau qui sou. El vell regne de Mallorques el voldrien fer bocins. Per això la història crida, siau qui sou, mallorquins. Mentre resti una petxina ferrada a un marès, pitiuses i gimnèsies no han de manar por a res. En la nostra llengua un dia dictàvem la nostra llei i la nostra llengua sempre dictarà la seva llei. Tot quan un dia emprengueren contra pau i amistat, contra honor i per la força, ara ens ho han de tornar. No necessitem cap pares que ens duguin de la mà. No som nins de mel i sucre i en sabem governar. El vell regne de Mallorques mai no ens el faran bocins. Per això la història crida, siau qui sou, siau qui sou, ara sí.
cantat un bou brigou, un tècnic i meravella, en gent de fa que és enamorat del bou brigous. Un grapat de dies abans de morir en va fer un altre. El va fer perquè no dormís precisament, tot el contrari. Ja no era hora de dormir. És per això que, ja que l'has cantat, ara sí que em sento obligat de cantar Bou Brigou que va fer Gent de Fac, que Tomeu Mestres l'explica en el llibre i diu que va ser com una espècie de testament. Això va venir arran d'una visita que van fer a en Guillem de Fac.